veure. Què podem fer? Ho hem de fer pensant en saviesa, eh? Perquè el proper capítol té la pinta que serà xungo. Val, el de la curació l'hem fet tota. Val, aquest també l'hem fet i on es pot incrementar la força. Ah, la palanca, el de la palanca de Moira, clar. És veritat que cada vegada que fotem la palanca ens venen bitxarracos pel darrere, però no ho veig molt. L'atac del ladrillo. Bueno, ara com que jugarem amb la Moira i amb la Claire, m'agradaria una cosa que els hi anés ben velles també. El poder de les bombes, potser, o què? El que passa que ens ho gastarem tot. Passo lateral. Això, ventaja la que xarfa. Immunidad. Hòstia, immunidad momentània. A l'ajupir-nos. Aquest és interessant, eh? Atac físic. Últimes bales. Mira, aquest... això què és? Hòstia, mira, això és per la Moira. Guanyes PBs al realitzar un cop letal amb la palanca. Mira, aquest segur. Val? Que és per curar-nos. I aquest també. 2.600. Això és pel barri. Això és per la Natàlia, hòstia. Aquest l'hauríem de... li hauríem de fotre. Mira, saps què? Que com que no podem fer gran cosa més, li fotem aquest ja. I així ens el tindrem fet. I ara fem aquest, per exemple. Val, ara sí. Ara com a mínim hem pogut fer moltes millores. Ah. Val. No, ja està. I ara continuem. Havíem canviat la roba de la Natàlia i el barri, però també hem canviat la roba de... que no es veu en el vídeo perquè ho he fet fora de càmeres, o fora de gravació, més ben dit, de la Claire Anteriormente en Revelations 2. i la Moira. ¡Oh, madre! ¡Mi vida es increíble! Esa zorra me ha pinchado. ¡Mira el Pedro! ¡Claire, sube al tejado! ¿Ves? Somos como hermanas. Claire, la niña no está. Cuando estaba con Moira, intentábamos ir hacia esa torre. ¡Barry! ¡Hay algo justo ahí! He estado esperándote. ¡Espera! ¡Vaya, menuda forma de aparcar! Moira y yo nos separamos aquí. El hombre bueno me llevó con él. ¿Dos Wesker? Quina puta obsessió que té l'autoritat o aquest bitxarrà com la Natàlia. Suposo perquè és l'escollida, no? Deu ser l'escollida. Quan l'autoritat parla amb ells des de la polsera que tenen al canell, els hi diu que tots tindran una mort amarga, o sigui, que tots moriran. Ella mateixa s'inclou amb la mort. I que suposo que mutaran menys una persona que morirà dolçament. Suposo que aquesta deu ser la Natàlia, que ha mutat i per això té aquests poders psíquics, si li voleu dir, però que de forma té la mateixa forma i no ha mutat el cos. Suposo que és el que buscaven, no? L'experiment. Buscaven una persona com la Natàlia, amb poders psíquics. Claire, ¿ves algo? No, ni rastro de ella. ¿Qué ha podido pasar? Bueno, no me recordava. Mira. La Claire de vaquera i la Moira de ninja. Aquí dice, id hacia la fábrica. ¿En una escala de ni de coña a fiable?
Lo escribió Neil. Es su letra. El Neil és aquell que separen. Epa, aquí la cowboy. Claire Cowboy. Ah, ara està més bufona i més sexy, eh? Yep, yep. Ep. I la Moira també, déu-n'hi-do, deixa-la córrer. Una ninja dimònia. Ai, que bufona. Un moment, deixa'm veure la... Amb un tato al darrere, aquí també, els ronyons. Moira, me pots ensenyar la cara? No, no me l'ensenya. A veure, oh, que bufona la Moira, de veritat. Roseta, amb dues banyetes. Una dimonieta ninja. Sí, senyor. I amb un biquini, ja em diràs tu, què té a veure el biquini amb lo de ninja, però bé. Molt maco el culet de la Moira, de veritat. Perdoneu-me, que és una masclistada, però és que a veure, és el que veig. Si fos un tio diria, hòstia, doncs el tio està bonet també, a veure, no tinc cap mania, eh? De veritat, no és qüestió de masclisme ni de res, simplement de dir que el personatge és maco o no. I la Moira, doncs, es veu maca, maca, la nena. Bueno, la dona, o la doneta. No puedo creer que perdiéramos a la niña. Bé, després si del comentari... Igual se ha puesto a salvo. Podemos buscarla por el camino. Perdoneu, després del comentari de fora de lloc que he fet, que l'he cagat encara més, demostrant que no era masclista. O sigui, totes les noies que podeu veure aquest vídeo, us demano mil disculpes. De bon rotllo us ho dic, eh? No sóc dolent ni res de... per l'estil. Continuarem amb el joc aquí buscant. Però a veure, ho sento. Ai, mira, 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 aquí un dibuixet. Què és esto? Molt bé, n'hem trobat un. Feia anys que no en trobàvem cap. I no trobem... bales. Com estem de bales, per cert? Llàstima que la Moira no pugui agafar l'espasa, no? Suposo que, clar, és per fer bonic. Perquè no em dona opcions, tampoc. A veure, podem construir? No. I, amb la... I tenim moltes teles que les podem combinar amb les plantes. Però, hòstia, només tenim dues plantes, eh? Bueno, passem això. Només tenim una planta. Hòstia, sí que tenim poques plantes, no, amb aquestes dues? Vaya putadón. Val, aquesta porta ara s'obre. Però... Ho sento molt, però tirarem enrere. Perquè tot això no ho havíem investigat. Encara que té la pinta de que, a veure, si comencem allà, doncs suposo que no hi haurà res, no? A més, ho hem investigat amb la nena, també. Aquí no podrem entrar, no, ja? No. Bé, la Natàlia... Clar, 6 mesos després troba per aquí coses. No sé si això comptarà. Això no es pot trencar? No. En teoria, ara hauríem de trobar... Lo mateix que la Natàlia, que per aquí troba cosetes, la Natàlia, un parell de coses, bales i no sé què més hem trobat. Això es pot obrir? Tampoc. Collons. Aquí és on havia l'helicòpter estrellat, que el barri llença des de dalt. I la Natàlia aquí em fa l'efecte que ha trobat alguna cosa. Però no, ara no serà, no hi haurà res. Es veu que els objectes van caminant per si sols, perquè és clar, si la Natàlia 6 mesos després troba aquí objectes, és que algú l'ha perdut o l'ha deixat. És veritat, aquí havia el mort aquell. Que el mort deu ser el Neil. El Neil és aquest tio, és l'únic viu, en realitat, perquè ens entenguem. No hi ha res per aquí, tampoc. No, no, no hi ha res. Mamons. No em doneu res, col·legues. La veritat, no sé què té a veure les formes de vestir, no? De ninja amb dues banyetes de dimònia i amb un biquini. I després l'altra vestida de cowboy.
És xulo, no? Clar, suposo que és per canviar una mica. Porta una pistola aquí, però suposo que també deu ser de... per fer bonic. Perquè ella no té aquestes pistoles. Hòstia, no té... si no té bala... No, val, no tinc bales d'escopetes. Carreguem això. Uf. Tampoc no és que anem de sobrats, eh? Tenim una bomba. Vinga, doncs obrirem això ja d'una santa vegada. No hem trobat res. Moira, investiga una mica. Que tot això és nou. Ui, aquí tenim una... Ei, hòstia. Pensava que m'havia passat un bitxo pel davant, un d'aquells invisibles o alguna cosa, perquè m'ha fet l'efecte veure alguna cosa corrent i era la Claire. Amb aquest barret de cowboy, tan sexy. No, no ens deixa passar. Esto, Claire, ¿por qué iba a venir aquí el jefe? No lo sé. Neil a veces hace estas cosas. Ah, Neil és el cap, val. És aquell noi que la salva amb elles quan el Pedro està al poble pescador i trobem aquella escala i ens la llarga, per dir-ho d'una manera, i ens salva. I després ens separem d'ell un altre cop. El Pedro va molt a la seva, no? Diguem, o sigui, no vol gaire companyia. I dedueixo que la nena, la Natàlia, quan parla de l'hombre bueno de Terra Safe, suposo que deu ser el Neil aquest. Perquè si no, no sé qui cony pot ser més. Què? L'autoritat. Hòstia, hi ha un munt de patis. I poca cosa que trobem. Mira, aquí sé que hi ha. Munició per la pistola, val. Passem-li ràpid. Tenim una ampolla buida. Ah, val, però ens falta contingut per combinar-ho. No sembla que hi hagi res per aquí. Va, mal rotllo. Mira, aquí tenim una caixa. Munició per l'escopeta. Ràpid, li passem. Perfecte. Perfecte perquè no teníem cap cartutx d'escopeta. Ei, mira. Més munició per l'escopeta. Molt bé, Moira, molt bé. Tu també ets molt bona. Tu ets com la Natàlia. Que sense vosaltres no sabríem què fer, ni el barri ni la Claire. Que van de durillos per la vida, però no serien res sense vosaltres, la veritat sigui dita. Val. Estic sentint blup, blup, blup. No fotis que hi ha un d'aquells petapus. Ah, no. Aquí hi ha com una claveguera, com un clavegueram gegant. Ah! Otra vez. Es como si tuviera mil ojos. Sí, té 30.000 càmeres. Tengo un mal presentimiento. Ten cuidado. Mal rotllo. Molt mal rotllo. Si la Moira té un mal presentiment, és que aquí hi ha un bitxarraco com una casa. Suposo que l'autoritat encara, sí, no està transformada, perquè té la veu normal. Ei! Això no podem petar-ho? Hòstia, no. Que cabrons, i aquest tampoc. Doncs no, tampoc.
I aquest tampoc, no? Esto es de Neil. Contemplad a Prometeo, atado a una roca por robar el poder divino. Muy bonito. ¿Dónde está Neil? Para verle otra vez, tendréis que adentraros en el cadalso divino. Yo no voy a entrar. Hay que darse prisa. Neil me necesita. ¿Qué necesita? Busquemos ahí dentro. Neil me necesita. Ay, que tú estabas embolicada amb el tal Neil, amb el guapera, sí, tant. Claire, se t'ha vist el plomer. El plomero, col·lega. Anda que no. Tu estaves liada amb el Neil, amb el teu cap. Cosa mal feta, perquè hi ha una vella dita que diu... No metes la mec donde hay la mec, no? No metes la polla donde hay la olla, o algo així, no sé. Vol dir que si treballes amb una persona a la feina, doncs no, que no te liguis amb ella. Crec que he dit malament la dita, perquè en espanyol no me'n recordo mai, però vull dir, ja m'heu entès. Segur que a vosaltres us vindrà al cap. No l'hem obert, hòstia. Ara. Molt bé. Un estoig de munició per la pistola, val? Bueno, doncs... algun servei segur que ens farà. Aquí té la pinta de que és la porta que hem d'entrar. I aquí té la pinta de que no hi ha res més. Ei! Aquí hi ha una altra porta, eh? Val, suposo que aquí no ens deixarà passar, perquè necessitarem alguna targeta, alguna cosa, i haurem d'anar per aquesta porta, però bé. La provarem. Sembla que no hi hagi res més per aquí. Vinga, va, prou d'obsessionar-me ja de buscar. I entrem. Un escàner de retina? En una fàbrica? Venga, hombre. Val, no nos va a dejar pasar. Lo que significa que necesitamos el ojo de alguien. Sí, ho anava a dir. Bien. Necessitem l'ull d'algú, que guai. Vinga, doncs anem a buscar un ull. Que divertit. Sort que no era la titola d'algú. Perquè si no ja seria l'hòstia, eh? Sí, perdona, perdona. Val, aquí tenim un taller per modificar armes. Això sembla com... bueno, al moment això sembla com una petita oficina i no fa gaire por. Hi ha bon ambient aquí. Ei, un moment, aquí, aquí. Bomba de fum. Vinga. Esperem que no hi hagin invisibles aquests fastigosos. Ah, i això ho podem combinar amb l'alcohol, no? Vinga. Perfecte, i li passem. Sí. Ja coneixem què és la bomba de fum. Val, aquí tenim el taller. Mirem entre els arxius, que no hi hagi alguna coseta per aquí. No hi ha cap nota? No. Va. Claire, cowboy, cowgirl. A veure, què pots... crec que no tenim cap millora de modificació, no. Clar, clar, és una tonteria. No hi ha cap millora. Val, i aquí la cosa ja es posarà seriosa. I començarà l'acció. Ah, i grava. Bé, doncs deixem-ho aquí. Que estic cagat de por amb la Super Ninja Diamonds. Diamonds Ninja, ara li direm a la Moira Diamonds Ninja. I a la Claire li direm la Cow Girl. Amb una camisa bastant cutrilla, yankee. Lost or alive? Perdut o viu? Bona samarreta. Aquí veiem Cuerpo Serrano de la Claire. Val? I també podem veure el Cuerpo Serrano de la Moira. I deixem de Cuerpo Serranos perquè al final veureu el meu i us cagareu de cul. El Cuerpo Serrano, Serrano, eh? De Serrano de porc. Bueno, espero que us hagi agradat, que hagueu disfrutat com jo, que us heu cagat de por,
Jo segur que m'he cagat i fins a la propera. Adeu!